Hola, Little Big Genius! Avui parlarem sobre la Lluna i les seves fases. La Lluna és el satèl·lit natural de la Terra. És una esfera rocosa on no hi ha gravetat i plena de cràters i planícies de lava solidificada, que anomenem mars. Els seus cràters s'han anat formant durant milers d'anys com a conseqüència dels impactes d'altres cossos de l'espai, com cometes o meteorits. Alguns cràters són tan grans que es poden veure des de la Terra. D'altra banda, els mars lunars o planícies són el resultat de les erupcions volcàniques que va haver fa milers d'anys, el que va fer que tinguessin aquesta tonalitat més fosca. La Lluna, al igual que la Terra, fa el moviment de rotació i de translació. Triga el mateix en fer la volta sobre si mateixa i al voltant de la Terra, uns 28 dies i mig, i això fa que sempre veiem la mateixa part de la Lluna, com si sempre ens ensenyés la mateixa cara. A més, la Lluna no té llum pròpia, sinó que reflecteix la llum que li arriba del Sol. Com que la Lluna es mou, la llum que li dona del Sol és diferent segons on estigui situada. Aquest fenomen el coneixem com les fases lunars. Aquí ens centrarem en les 4 fases principals: lluna nova, quart creixent, lluna plena i quart minvant. Anem a veure com serien aquestes fases des de l'hemisferi nord, que és on estem situats nosaltres. Quan la Lluna es troba entre el Sol i la Terra, la seva cara visible queda a les fosques, com si estigués a contrallum. Això fa que pràcticament no la veiem des de la Terra. Aquesta fase la coneixem com lluna nova. Aproximadament una setmana després, veiem només una meitat il·luminada. Des de l'hemisferi nord, la Lluna fa una forma de D majúscula. Aquesta fase és la de quart creixent. Al voltant del dia 14 del cicle, la Lluna es troba darrere de la Terra, però com que la seva òrbita està lleugerament inclinada, la podem veure tota il·luminada. Aquesta és la fase de lluna plena, i és quan la veiem més gran i brillant. A partir d'aquí, comencem a veure la Lluna com si anés desapareguent, o minvant. Més o menys una setmana després la trobarem en fase de quart minvant, on tornarem a veure només una meitat il·luminada. Des de l'hemisferi nord la veurem dibuixant una C. Després, la Lluna continuarà el seu cicle fins a arribar 28 dies després d'haver començat a la fase de lluna nova. En resum, la Lluna és el satèl·lit natural de la Terra. És una esfera rocosa plena de cràters i mars lunars. Fa el moviment de translació i de rotació i triga uns 28 dies en fer un cicle complet, que anomenem cicle lunar. I la Lluna no té llum pròpia, sinó que reflecteix la llum que li arriba del Sol. Això origina les fases lunars, que són 4 principals: lluna nova, quart creixent, lluna plena i quart minvant. I fins aquí el vídeo d'avui, Genius. Espero que us hagi agradat. Fins aviat!